Enric Dauner no oblidarà el capvespre del 17 de novembre. Quan tornava cap a casa amb moto per la carretera de Valldoreix, es va trobar amb una colla de senglars. Em surt un senglar petit, freno, em surt un altre senglar petit, torno a frenar, i quan estic circulant a una velocitat pràcticament de persona a peu o quasi aturat, noto un impacte brutal, brutal, per la dreta i que el mascle, o una femella molt grossa. Amb l'embestida, la moto de gran cilindrada i 350 quilos de pes li va caure a sobre. Sort va tenir d'uns motoristes que, en arribar al lloc, van espantar els senglars i van avisar els serveis mèdics. De moment, li han fet 5 operacions per curar-li les múltiples lesions que es va fer. Entre d'altres fractures, té trencats l'espatlla, el colze esquerre i el canell, i també dos dits de la mà dreta. Fotògraf i submarinista, a Dauner li ronda una idea pel cap. Jo no he anat a caçar en ma vida. Des que estic aquí a l'hospital, cada nit somio que em trec la llicència de casa i compro una escopeta. Ara l'esperen més de 3 mesos de recuperació i un any per estar totalment restablert. Prou temps per demanar responsabilitats als jutjats.